Com es porta aquesta qüestió a la ciutat d'Alcoi, la campanya de vacunació a la capital de la comarca? Bueno, pues allí tenim ja el nostre company Joan Lluís Escoda, que ens dona totes les dades de com funciona i com es desenvolupa la vacunació a la ciutat d'Alcoi. Joan Lluís, bona vesprada, Alcoi, conta-mos. Hola, companys, doncs moltes gràcies. Doncs ens trobem a les portes, com veieu, del centre de salut que es troba a la plaça de dins i se n'hem vingut fins ací per a donar una notícia important. Com saben, a partir del dia 1 de març han canviat la normativa sobre la Covid i les restriccions que hi havien fins a aquest moment. Algunes, evidentment, s'han relaxat d'alguna manera aquestes mesures, però el que no hem de fer la població és doncs, relaxar-nos. I és que hem de continuar cuidant-nos i tenint precaució i no fent, evidentment, coses, excessos que, bueno, ja sabem el que ha passat després de tots aquests Nadals. Doncs amb responsabilitat de tots i de totes doncs intentarem superar aquesta situació amb l'ajuda d'aquesta vacunació que ja està produint-se en la nostra comunitat. I com saben, des dels centres de salut estan posant-se en contacte a les diferents persones per a poder-les vacunar, especialment a les persones dependents, a les persones majors, etc. I és important una dada que s'assenyala des d'ací, des d'Alcoi, des del seu ajuntament, i és que és important tindre les dades actualitzades en la CIP. Sabem que és a partir d'ahir, en aquestes dades, on es posaran en contacte amb la ciutadania. Per tant, s'incita a tots els veïns i veïnes i a totes les persones que creguen que no tenen actualitzades les dades a la CIP, doncs que ho facin. És tan senzill com finalment ficar-se en la pàgina de sanitat de la conselleria i ahir, en aquest enllaç, doncs ja poden actualitzar aquestes dades segons les recomanacions. Recorden, el correu electrònic o el telèfon mòbil o el telèfon fixe també i l'adreça. Quan tot està actualitzat, doncs es podran posar prompte en contacte si vostès són una de les persones que entren dins d'esta fase en la que es trobem de vacunació. Important, tindre aquesta actualització de les dades de la CIP en ordre per a poder, doncs, evidentment, que es posen en contacte amb nosaltres. Com fer-ho? Doncs a través de la pàgina de la Generalitat i, si volen, a través de les xarxes socials de l'Ajuntament d'Alcoi, doncs poden clicar a aquest enllaç i des d'ahir actualitzar totes les dades. Així que important, companys i companyes, nosaltres quedem ací en Alcoi i important tindre aquestes dades actualitzades.